Pau Casals és un dels noms més universals de la cultura catalana. El seu talent musical va ser reconegut a tot el món i va ser considerat el músic més important del seu temps. Va ser un innovador en la interpretació del violoncel, un director d'orquestra de renom internacional i un gran compositor. El seu talent artístic va anar unit al compromís amb la pau, la llibertat, la dignitat de les persones i els drets humans. Va plantar cara a les dictadures, va ajudar centenars de milers de refugiats i va defensar els més humils al llarg de tota la seva vida. Va protestar contra la cursa d'armaments nuclears i va defensar un món sense fronteres. Per aquesta raó, les Nacions Unides li van concedir l'any 1971 la primera medalla de la pau i el seu llegat artístic i humanitari és recordat avui dia a molts països del món. L'any 1972, Pau Casals i Marta Casals van crear a Puerto Rico la fundació que avui té la seva seu a Catalunya, amb la finalitat de mantenir un vincle amb la seva terra natal i promoure la música com a llenguatge universal i expressió de compromís amb les persones. La fundació gestiona el Museu Pau Casals, un dels millors museus d'Europa dedicats a un músic i molts projectes d'abast nacional i internacional, d'entre els que destaca la Beca Internacional Pau Casals per a joves violoncel·listes, oberta a tots els països de la Unió Europea i Puerto Rico. El patronat de la Fundació Pau Casals està presidit pel pare Abat de Montserrat i Marta Casals n'és la vicepresidenta. La casa que Pau Casals va construir a la platja de Sant Salvador és avui un museu que té una programació estable al llarg de tot l'any, amb activitats culturals i educatives per a les escoles i famílies, amb visites guiades, tallers interactius i concerts. El museu conserva una important col·lecció d'art català i permet una passejada per la biografia, l'obra i el llegat musical i humanístic de Pau Casals. Amb el suport de l'obra social de la Caixa, s'ha posat en marxa un programa d'interès social adreçat a escoles de barris humils d'atenció preferent. Entre els projectes més importants de la Fundació destaca la Beca Internacional Pau Casals per a joves intèrprets de violoncel. Els encontres, diàlegs amb música i moltes altres activitats culturals es desenvolupen al llarg de l'any. A l'entorn del 16 de juny de cada any, se celebra la Diada Pau Casals Barcelona per mantenir viu el record i el lligam de Pau Casals amb la capital de Catalunya. Una diada amb la voluntat de connectar Barcelona amb altres ciutats del món, on es manté viu el seu record i la força del seu llegat contemporani. Marta Casals, vicepresidenta i cofundadora, és una ambaixadora infatigable de la Fundació Pau Casals, connectant des de Washington i Barcelona els projectes en Puerto Rico, als Estats Units, Europa i Àsia. El llegat musical i humanístic de Pau Casals és present a molts països. La Fundació Pau Casals té vincles amb les institucions que gestionen els festivals Pau Casals a Prada, França i Puerto Rico, i amb els premis, festivals i entitats musicals d'Alemanya, Bèlgica, Japó i els Estats Units de Nord-Amèrica. La Fundació Pau Casals vol esdevenir un punt d'encontre obert a la participació de les institucions i projectes musicals, culturals i humanitaris, vinculats amb el compromís de la música amb les persones, la pau, la llibertat i la democràcia.